El Víctor i la Isabel són dos dels 68 alumnes que han participat en el programa Tastets d'Oficis d'aquest curs, que ja ha arribat a la 15a edició. Gràcies a aquesta iniciativa que vol facilitar la transició de l'àmbit educatiu al professional, han pogut conèixer els sectors de la jardineria i de la perruqueria i l'estètica. Ells i la resta de companys han participat en l'acte de cloenda, en el que han rebut un diploma junt amb les empreses que han fet possible la seva aproximació al món laboral. Aquest any, els estudiants han pogut conèixer de primera mà 11 oficis. Pues me ha ido bien, me ha gustado. Pues también es un poco de esfuerzo. También me ha parecido bastante bien. Aunque yo básicamente tengo planeado estudiar otra cosa diferente, pero ha estado bien la experiencia. Aprendes cosas que a lo mejor en un futuro, según lo que decidas hacer, si como si vas para ciclo o quieres seguir estudiando, pues según las cosas que hayas aprendido, te puede servir más para adelante también. Me propusieron los profesores, hicieron que me iba bien, como me gustaba este tema y todo, pues han dicho que me iría bien. Conocer un poco también. He dicho, bueno, a lo mejor si optas por hacer un ciclo de estética o lo que sea, pues ya sabe cómo va el tema. No me esperaba que sería así y lo que he aprendido tampoco me esperaba que fuera eso. Lo que he aprendido, pues depilación, maquillaje, han dicho también que tampoco es solo tantas prácticas, bastante teórico y todo eso, pero bien, mejor de lo que me esperaba. Alumnes, responsables empresarials i de l'administració han coincidit en valorar positivament l'experiència i han encoratjat els joves a no llançar la tovallola i aprofitar totes les oportunitats. Cinc equips han competit a la gran final del quart concurs d'avions Paper Air Challenge que s'ha celebrat al campus de l'UPC a Terrassa. Es tracta d'un singular concurs d'avions construïts per alumnes de la Politècnica amb paper, cartró, escuradents, film transparent i cola adhesiva. L'objectiu és motivar els alumnes a aplicar els seus coneixements i demostrar que no només saben fer coses teòriques, sinó també pràctiques, i tenim incentius com l'ajuda de professors que els fa ponderar a part de la nota o premis com sigui vol en planejador. Un total de 32 equips han participat al llarg d'aquest quadrimestre al certamen organitzat per l'associació Trencalòs Team. Cada edició és diferent. Aquest any, per exemple, hem baixat el requeriment estructural de forma que es poden fer avions més lleugers i que volen millor. Llavors, clar, cada edició té les seves particularitats. Els estudiants de l'Escola Tècnica Superior d'Enginyeries Industrial i Aeronàutica de Terrassa han posat en joc el seu enginy perquè el seu prototip voli més metres i que ho faci amb el disseny i l'estructura que més s'aproximi als paràmetres tècnics indicats. Aquest any hem volgut premiar l'estabilitat de vol. Hem fet una zona bonus, clar, si tu voles amb menys d'una desviació de 5 graus cap a qualsevol dels costats, tens una puntuació extra. I així volem intentar arribar a millorar les aeronaus que es generen. Als participants se'ls ha valorat la distància, l'estructura de l'aeronau i la predicció de vol. Un estudiant de primer del grau en tecnologia industrial, Àngel Fernández, pilotarà a l'estiu aquest cotxe, l'Eco RZ, als circuits de Silverstone, Montmeló i Riccardo Paletti a Itàlia. Va ser el guanyador de la prova de pilots celebrada aquest dimecres al circuit Karting Gene de Parc Vallès. Hi van participar una cinquantena d'estudiants de la Universitat Politècnica, de Terrassa i d'altres facultats, tots nois menys una noia. Els participants s'han dividit en 6 grups de 8 a 9 corredors i els més ràpids han corregut la ronda final. Bueno, jo vaig trobar que era una opció molt, molt atractiva perquè pots entrar a formar part de l'equip i acompanyar-los als diferents circuits que aniran a competir. És molt difícil, hi ha molta gent i gent molt competitiva, però el premi i la recompensa és molt bona. Ja fa 3 anys que estem a la universitat i entrar en una cosa d'aquestes que és extra acadèmica i que tal, doncs està molt bé, em faria molta gràcia, sí, sí. Jo normalment corro a la de Molins, que hi ha l'Indoor Karting de Molins, i aquesta és una mica més dura de mans, més tancada, l'altra és més fàcil, més simple, més recta. Bueno, això del primer cotxe elèctric em feia il·lusió. I, bueno, no sé, formar part d'aquest equip em feia gràcia. Ara el guanyador s'integrarà a l'equip Eco Racing de Fórmula Student. Com va fer 3 anys, Guillem Penalba, un dels dos pilots del predecessor de l'Eco RZ, l'Eco R2. Es valora, sobretot, constància. O sigui, en el que és la competició hi ha una prova de volta ràpida, però també hi ha una prova que és com de resistència. Llavors, no només busquem el pilot més ràpid, sinó que també busquem el pilot que sigui més constant a l'hora de fer voltes i no toqui conos. Això és molt important, perquè les pistes allà a la competició estan plenes de cons, llavors han d'intentar no tocar els menys possibles.
L'equip de l'EcoRacing el formen 24 estudiants a l'Escola d'Enginyeria Industrial i Aeronàutica. La construcció del monoplaça ha estat possible gràcies a les col·laboracions de 45 empreses. L'EcoRZ pesa 205 quilos, té una potència de 135 cavalls i arriba a una velocitat màxima de 135 km per hora. S'accelera del 0 al 100 km per hora en menys de 3 segons. Si som en campanya i és dimecres, no hi pot faltar la clàssica visita al Mercadal de les principals forces polítiques que concorren a les eleccions municipals del 24 de maig. Al llarg del matí s'ha desfermat una sana competència entre la generositat dels candidats i els voluntaris dels diferents partits polítics. Un no parar de regalar bosses de tots colors i materials carregades de fulletons, globus i altres regals gravats amb l'estigma del seu logotip i l'eslògan per a l'ocasió. No hi ha faltat Jordi Ballart, alcaldable del PSC, que ha estat prolífic a l'hora de repartir abraçades i petons i posar per a tothom que li ha demanat una foto per immortalitzar el moment. Moltes d'aquestes instantànies acabaran ben segur penjades a les xarxes socials. L'alcaldable ha estat acompanyat per altres companys de la llista amb experiència al consistori. El candidat del PP, Gabriel Turmo, acompanyat d'altres companys, ha pogut parlar amb diversos ciutadans que s'han vist interceptats mentre passejaven i feien les seves compres. El popular el delatava el color blau corporatiu de les bosses del seu partit. No hi han faltat els estants, banderoles i repartidors de propaganda electoral d'altres formacions, com Convergència i Unió, Terrassa en Comú, la CUP o Ciutadans. En ocasions, l'entrega a la feina divulgativa ha provocat algun conflicte d'interessos, ja que algun voluntari portat per la inèrcia ha intentat col·locar el seu full informatiu a un voluntari d'una força de color contrari. Tot s'ha resolt sempre amb el millor dels somriures. El Partit dels Socialistes es compromet a suplir les mancances que pateix Terrassa en les polítiques de promoció econòmica que són competència d'administracions superiors. Davant d'això, el PSC assegura que prioritzarà la conservació del benestar i la cohesió social, treballant per a una major generació de riquesa al territori que pugui crear nous llocs de treball. En aquest sentit, els socialistes volen reeditar el Pacte per l'Ocupació de Terrassa, millorar les condicions perquè s'instal·lin noves empreses a la ciutat amb nous incentius fiscals i intensificar els plans d'ocupació per als col·lectius més vulnerables, així com l'assessorament a les persones que busquen feina. Pel que fa a la indústria, el PSC vol desenvolupar el Pacte per a la Promoció Industrial, crear una agència per a la promoció econòmica especialitzada en política industrial i també el districte industrial, establint la figura del coordinador interlocutor. Com deia, els governs de Catalunya i d'Espanya segueixen sense prioritzar la reactivació industrial, sense cap estratègia consensuada i també que tingui en compte la implicació del territori. En aquest sentit, també en el programa veureu que hi ha moltes propostes. Una primera, que és la creació de la regidoria d'indústria a l'Ajuntament de Terrassa, per tal que es vegi aquesta prioritat clara dintre de les polítiques de l'Ajuntament. També la creació d'una agència de promoció econòmica a l'exterior, és una altra proposta important. És evident, com deia abans, que per crear llocs de treball hem de treure empreses, hem de treure inversions. També volen adaptar les ordenances i el plantejament a aquestes noves realitats, lluitar contra l'economia submergida amb més inspeccions i ampliar el suport a les persones emprenedores i al món empresarial. La prioritat de Convergència i Unió és generar ocupació per rebaixar l'elevada taxa d'atur del 18,6%, la segona més alta de la comarca. Per aconseguir-ho, cal desenvolupar els polígons industrials amb urgència per atraure empreses. Segons la coalició, el model de creixement urbanístic i demogràfic del Partit Socialista no ha anat acompanyat dels serveis necessaris. Pel candidat de CiU, Miquel Samper, Terrassa ha de tornar a ser un referent industrial i no es pot permetre el luxe de tenir terrenys en desús, com aquest de Camp Petit, on s'ha explicat aquesta part del programa. Can Guitar i els Ballots són els primers polígons que hauria de desenvolupar el consistori que en resulti escollit diumenge. Després seria el torn de Can Bugunyà i Can Colomer. Segons el candidat de la Federació Nacionalista, els tràmits legals i les obres d'arranjament requeriran uns 2 anys, un temps que Terrassa no pot perdre. Curiosament, el govern socialista ha començat a moure una mica la promoció de Can Guitar. Ja ens agrada, ara bé, van tard,
perquè el desenvolupament d'un polígon industrial no és una cosa que es faci en un dia, ni en un mes, ni en un any. Ens porta a un termini de 2 anys. I jo els dic a vostès, Terrassa no pot esperar 2 anys per tornar a portar empresa a Terrassa. La reforma parcial del Pla d'Ordenació Urbanística Municipal, que la majoria de formacions que concorren a aquests comicis comparteix, facilitaria les coses. D'aquesta manera, segons Sant Persa, suavitzarien els requisits urbanístics que s'exigeixen als promotors. En el cas de Can Guitar, per exemple, és la cobertura de la Riera de Palau, un escull per a desenvolupar aquesta zona, diu el candidat. Posar al mercat més terreny també abaratiria el preu i facilitaria la implantació de noves indústries, conclou Samper. El Partit Popular ha presentat a Can Anglada una nova campanya sobre immigració amb l'eslògan «Immigración, derechos y deberes, todos iguales». La cara que il·lustra el missatge popular a Terrassa és la de la candidata Ángeles Peinado. El seu rostre apareix en un muntatge que mostra els seus ulls darrere d'un simulat burca. Gabriel Turmo, alcaldable del PP, assegura que és una campanya directa i valent amb la que el seu partit actua com a portaveu del que considera que és el pensament de la majoria de catalans i espanyols. Nosaltres diem el que pensem. A vegades, aquests 4 anys, malauradament, hem apreciat un excessiu bonisme polític. Evidentment, les bones paraules són importants, però quan hi ha problemàtiques s'han d'afrontar de cara per la seva resolució. I la sensació que jo tinc és que tant l'alcalde, senyor Ballari, candidat al PSC a les properes eleccions municipals, com la resta de candidats de les formacions polítiques que es presenten, no han visitat Can Anglada. Turmo s'ha desplaçat aquest dimecres a Can Anglada per visitar diferents botigues del carrer Sant Tomàs i repartir fulletons informatius del seu programa entre els comerciants. El candidat resumeix els 2 principis bàsics que regeixen les polítiques d'immigració del seu grup: mateixos drets, mateixes obligacions i respecte als nostres valors i drets. La seva principal proposta en matèria d'immigració és la creació d'un nou pla estratègic per a la integració pel període 2016-2019. Emancipació, formació i ocupació i participació. Aquests són els 3 eixos en els que Terrassa en Comú agrupa les seves mesures per als joves de la ciutat. Pel que fa a l'emancipació, la formació proposa la creació d'un fons social d'habitatge de lloguer per al col·lectiu i el foment de nous règims de tinença d'habitatge com la cooperativa, la masoveria urbana i la cessió d'ús. Les propostes de Terrassa en Comú sobre formació i ocupació passen per donar resposta a les necessitats reals de les empreses, apostant per una formació orientada als nous sectors econòmics en creixement, vinculats a la innovació, la creativitat i el coneixement. I sobre participació, la candidatura d'Esquerres apunta a reforçar una intervenció efectiva i real dels joves en la vida de la ciutat a través dels diferents consells existents. També es compromet a garantir l'accés a la informació, a les xarxes i a internet, a tots els equipaments i espais públics. En el seu conjunt, 3 mesures, no, el d'emancipació, formació, ocupació i participació, que com deia abans pretenen assolir l'objectiu bàsic de que els infants i els joves puguin assolir l'etapa adulta amb igualtats de condicions i d'oportunitats i també amb ple coneixement de quins són els espais que fan que des del seu col·lectiu puguin exercir el seu valor com a ciutadania. Segons l'alcaldable de Terrassa en Comú, són els joves els que han de liderar una nova etapa de canvi a la ciutat i això només serà possible amb mesures que tinguin en compte les especificitats d'aquest període de la vida.